Costa Rica es troba a Centroamèrica, just a sobre de Panamà i a sota de Nicaragua. És un país que té molta biodiversitat. A l'haver-hi tant de parc natural i tanta zona de muntanya i de platja, Costa Rica ofereix una diversitat d'activitats increïble. Tens des de trekings de muntanya, rutes en bicicleta, baixada de canons, tens tirolines, tens activitats que pots llogar uns quads o quadrimotos, que els diuen allà, i van per la muntanya. Pots fer un munt de coses i, a part, descobreixes i veus la fauna i la flora del país, que és, sens dubte, un dels millors reclams turístics que pot tenir aquest lloc. Des de fa uns 23 anys, més o menys, es fa una ruta en bicicleta, que es diu la Ruta dels Conquistadors. Surten des de la població de Jaco, al part del Pacífic, i arriben fins a la part del Carib, fins a la part de Limón. És un trekking molt dur, una de les carreres en bicicleta més dures que hi ha, però realment la gent que l'ha feta i l'ha acabada diu que és una de les millors experiències que han fet en la seva vida. Aquesta ruta es fa en bicicleta, és una ruta que es fa en bicicleta, però evidentment és un camí que es pot fer en trekking. La ruta que es fa en bicicleta acostuma a fer-se en 3 dies. Si es fa en trekking, evidentment trigaries una miqueta més. A part de la Ruta dels Conquistadores, existeix també uns trekkings molt interessants. Per exemple, hi ha un trekking que a mi m'agrada molt particularment, que és el trekking que puja fins al Cerro Chato, que és un volcà extint, que a la part de dalt del cràter ara hi ha un llac. Aleshores puges fins a dalt de tot, al final acabes banyant una miqueta al llac i és molt divertit. Costa Rica és un país que s'anomena la Suïssa de Centroamèrica per alguna raó, i és que realment és un país on la seguretat és primordial, hi ha molt poc crim, viuen del turisme i els interessa que tothom estigui molt content i tothom estigui molt bé. El millor moment per viatjar a Costa Rica seria just després de les vacances de Nadal, a partir de mitjans de gener, i fins a finals de febrer i principis de març, que és quan comença un altre cop a venir la gent que fuig del fred o torna a tenir vacances. Aquesta finestra de mes i mig, 2 mesos, és quan tens bon clima, tens menys gent i tens preus que no són tan cars com a les vacances de Nadal. Des d'aquí el que volem és redescobrir aquest país i poder portar la gent a llocs on no són tan coneguts, on poden descobrir a la gent local, el menjar local, sense que tinguis 50 persones fent la mateixa foto al mateix temps.